Molt bona tarda a tothom. Benvinguts a un nou debat del cicle dels dijous europeus i el minicicle que hem fet per a, no sé si dir, celebrar els 25 anys de l'adhesió d'Espanya a la Unió Europea. Tenim avui el senyor Alfons López Tena, que em penso que tots vostès coneixen, deu ser un dels polítics més coneguts en aquest moment, si més no, a Catalunya. Jo, donat el caire jurídic, anava a dir, els coneixements jurídics tant del nostre convidat d'avui, el senyor López Tena, com del professor Jària, que també coneixen d'altres dijous europeus, jo he decidit deixar de dir bestieses, malgrat que estigui dint ara potser, i deixar que dos experts debatin a la mesa i debatin amb tots vostès. Jo seuré aquí i callaré, que potser és un canvi molt convenient. El senyor López Tena, ja deia que tots els coneixen, és notari, és de Sagunt, és del Regne de València i ha sigut un dels grans dirigents de Convergència fins que va fundar Solidaritat Catalana per la Independència. Ha sigut vocal del Consell General del Poder Judicial a Madrid, nomenat a proposta de Convergència, i ha sigut un home molt coratjós perquè ha deixat enrere Convergència amb tota una història d'acomodament a les estructures existents a l'estat espanyol i ha agafat amb força i determinació la bandera de la independència, que potser molta gent en parla, però com veurem avui, poca gent en parla potser amb tant de coneixement de causa. Ja no dic res més i dono la benvinguda al senyor López Tena i al professor Jària. Els agraeixo a tots dos la presència aquí i, com he dit, callaré per sempre. Gràcies. Bé, moltes gràcies per haver convidat, moltes gràcies per haver vingut. Jo faré, segons havia comentat, una intervenció breu d'uns 15 minuts, a efectes d'obrir debat en la pròpia mesa i amb els assistents. I arran de la presentació, sí que justament de quina és la situació de Catalunya en la Unió Europea, doncs cap. És a dir, com es veu ara, el que es commemora és el 25 aniversari de l'entrada d'Espanya a la Constitució Europea, però no de Catalunya a la Unió Europea, perquè Catalunya no forma part, com a tal, institucionalment, de la Unió Europea. Sí que hi ha un determinat territori espanyol anomenat Catalunya, amb uns ciutadans i empreses espanyoles a Catalunya, que com a conseqüència, per ser ciutadans i per ser empreses d'espanyoles, estan integrades a la Unió Europea. Aquesta és la primera constatació, és a dir, Catalunya no té cap paper, per no exagerar, tindria un paper que és el següent, existeix, per una banda, dos papers institucionals, és a dir, Catalunya no nomena, no està en el Consell de Caps d'Estat i de Govern, perquè no té un estat, ni té per tant un president del govern, ni un cap d'estat, no envia com a conseqüència ministres, ni directors generals, ni els funcionaris a les diverses comissions, reunions, etc. de la Unió Europea, de la Comissió Europea, no nomena comissaris europeus, no nomena jutges per al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, de fet ni tan sols nomena eurodiputats, perquè ni tan sols és una circumscripció electoral pròpia i per tant Catalunya no té eurodiputats. Els té Espanya, no Catalunya. L'únic paper institucional que li toca, i això va ser després de moltes insistències i moltes incidències per via catalana o des de la part catalana, en la qual sempre s'ha volgut, i amb això sí que seria una qüestió de valoració pròpia, sempre s'ha volgut fer com si això no fos així, fer com si efectivament es pogués tenir dintre de la Unió Europea les atribucions, funcions, capacitats d'incidència semblant a les que tenen els estats sense ser-ne, sense ser estat. Això va ser sobretot durant el període en el qual es va estar preparant-se la Constitució, la que va arribar al final al fracàs i després a la seva represa via Tractat de Lisboa, i el resultat de totes aquestes, alguns de vostès recordaran les convencions que es van fer en aquesta matèria, la convenció que específicament es va fer a Catalunya per incidir en aquesta matèria. El resultat va ser absolutament zero, el fracàs més total, i per tant Catalunya el paper institucional que té són dos. Un és que en determinades matèries, quan hi ha una determinada directiva de la comissió, llavors els parlaments dels estats membres tenen la potestat de fer un informe sobre si es compleix o no la subsidiarietat, és a dir, si aquesta regulació que es pretén per part de la comissió seria millor que la fessin els estats membres en lloc de fer-la com a tal la comissió i el Parlament Europeu en aquesta funció colegisladora. Llavors aquest informe sobre la subsidiarietat, a la seva vegada, també els parlaments dels estats membres també poden entendre que ho poden enviar, si és aquesta la seva voluntat, als parlaments
estatals a efectes de que també facin aquest informe. I això és el que es fa. De tant en tant, jo ara que soc diputat en el Parlament, doncs de tant en tant arriba, ja han arribat un parell, informes d'aquesta mena, en la qual el que es fa és en la comissió corresponent dir que sí, que compleix la subsidiarietat i ja està. Aquest és tot el paper. I després l'altra és la comissió de les regions, la comissió de les regions en les quals en el seu moment també es va intentar vendre amb molta bomba i plateret, quan era president Pujol, quan va ser president Maragall, i aquesta comissió de les regions és d'uns 400-500 membres, si no m'equivoco, formen part tant les regions com els municipis. Catalunya com a tal no té presència, té presència a algunes comunitats autònomes espanyoles, a alguns municipis espanyols, i concretament de tant en tant li toca a la Comunitat Autònoma de Catalunya o a l'Ajuntament de Barcelona, igual que li toca a l'Ajuntament de Burgos o a la Comunitat Autònoma de Melilla. I, per altra banda, no té més funció que l'assessora, se reuneix una vegada a l'any aproximadament, i això és tot. Com podria tenir-lo més? Doncs seguir les regles del joc del club. És un club d'estats i, per tant, l'única manera de tenir tot allò que he anomenat al principi és ser un estat. A efectes de ser un estat, alguna d'aquestes coses no necessàriament, per exemple, tenir representació o tenir circunscripció electoral pròpia dins de, per al Parlament Europeu, dependria d'una decisió espanyola. De fet, és l'únic estat membre d'un tamany equivalent que no, que fa una elecció de tot l'estat en una sola llista, sense que estigui per circunscripcions territorials, però totes les altres es requereixen fonamentalment ser un estat. També un altre tema, com per exemple el reconeixement de la llengua, el reconeixement del català en la Unió Europea, en la qual ja vostès suposo que estan coneixedors de que els eurodiputats que són d'origen català i van ser elegits com a eurodiputats espanyols en les últimes eleccions, alguns d'ells, des de fa un any llarg estaven coordinant-se per intentar veure si aconseguien alguna cosa, i farà un parell de setmanes Raül Romeva, Oriol Junqueras i Ramon Tremosa, que va estar aquí, ja van fer un comunicat públic dient que no se n'havien sortit i no aconseguien absolutament res. Bé, és el que passa. És el que passa quan resulta que no ets membre perquè no ets un estat. Per tant, l'única cosa que va haver en aquesta matèria, i aquí entraria en el tema més estrictament jurídic, perquè la part graciosa de tot aquest tema és que des de Catalunya sempre s'ha intentat jugar a com sí. De forma que el que no es feia per part de cap mena d'organisme, ni la Generalitat, ni fundacions, ni partits polítics, ni fundacions lligades a ells, ni res, era estudiar què és el que efectivament estava passant amb aquestes coses. És a dir, perquè una de les qüestions que no s'han dit, jo en un període determinat vaig muntar amb altres persones una fundació, el Cercle d'Estudis Sobiranistes, justament per estudiar aquestes qüestions. I una d'elles que vam fer amb Horitzó Europa, que és una associació formada per persones preocupades per les qüestions europees i sobretot que estan en àmbits institucionals, com aquí la delegació de la Comissió del Parlament, lligades amb les institucions europees, vam fer un estudi sobre què havia passat amb els convenis firmats pel govern espanyol feia com 3 anys o 4, en els quals en determinades matèries s'hi podia accedir o rebre la documentació en català a les institucions europees. El resultat, podem trobar a la pàgina web, era que res, no sabien, ni tan sols s'havien complert els convenis, perquè per a que fossin efectius aquells convenis, que al capdavall signifiquen una cosa, aquell ciutadà que fa un document en català i ho envia a la Unió Europea, ho envia a la Unió Europea en català, la Unió Europea li envia al govern espanyol, ho envia en català, sí, efectivament, llavors ho envia al govern espanyol, el govern espanyol ho tradueix a l'espanyol, la institució europea corresponent, com el síndic de Greuges o el, deixo el Parlament de banda, la pròpia comissió o la comissió de les regions, el que fa és rebre-ho en espanyol, respondre en espanyol o en una altra llengua oficial i reconeguda de la Unió Europea, i ho envia de nou al govern espanyol i el govern espanyol ho tradueix al català i aleshores li arriba a l'interessat en català, amb les tardances que això implica. Però no pateixin perquè no es fa, perquè com el govern espanyol encara no ha designat quina és l'oficina competent després de 3 anys per a que faci aquesta feina de traducció amunt i avall, el cas és que no es compleix i ja està. De la mateixa manera que el que suposa la intervenció en català en el Parlament Europeu, perquè el Parlament Europeu reiteradament vota en contra. I vota en contra perquè les llengües són aquelles llengües que siguin reconegudes per la Unió Europea a sol·licitud dels estats membres, i cap dels estats membres de la Unió Europea ha demanat mai que el català sigui una llengua oficial en la Unió Europea, ni tampoc que sigui una llengua de treball.
Llavors, amb aquests resultats, l'altra qüestió, ja dic, el que ens crida l'atenció és que aquesta qüestió no s'havia estudiat per part de ningú, igual que tampoc s'havia estudiat per part de ningú. Després, nosaltres vam ser els primers com a fer, com a Cercle d'Estudis Sobiranistes, a l'àmbit català. Sí que s'havia estudiat a Europa, s'havia estudiat als Estats Units, de fet, per exemple, una càtedra del príncep de Liechtenstein a Princeton dedicada a aquesta matèria, i vam ser els primers que ho vam fer, vam becar a un professor universitari, que és Antoni Abad, perquè ho estudiés. Després, sobre aquesta base, també ho va estudiar la Fundació IRLA, en un treball coordinat pel meu component, que era l'ampliació interior, és a dir, què és el que passa quan un territori d'un dels estats membres de la Unió Europea esdevé un estat independent. Què és el que passa respecte a la Unió Europea? Respecte a que esdevingui un estat independent és una cosa sabuda, coneguda i que no té més problema. La qüestió és la de què passa respecte a la continuïtat en la Unió Europea. De la primera qüestió, és a dir, de la independència mateixa, excepte que surti el col·loqui, no em referiria perquè no és un tema específicament europeu, perquè a més ha quedat ja molt clarificat, sobretot per la sentència del Tribunal, o l'opinió vinculant del Tribunal de Nacions Unides, de la Haia, sobre el cas de Kosovo, en quant a la plena acordança amb el dret internacional, que la declaració unilateral d'independència per part d'un país no té cap obstacle des del punt de vista del dret internacional i no va en contra de cap norma ni cap principi des del punt de vista del dret internacional. La qüestió és l'altra, la qüestió és la de surt aquest nou estat independent, per parlar dels últims que n'hi ha hagut en el món, les Antilles Holandeses, Sudan del Sud, Kosovo, Montenegro, Timor Oriental, per dir ara els dels últims dos anys, què passa amb la seva continuïtat respecte als tractats del qual aquell estat en formava part, del qual de l'estat del qual se'n formava part, en formava part. I específicament, en el nostre cas, de la Unió Europea, que no és gaire diferent, des del punt de vista teòric, teòric jurídic, no és gaire diferent del que resulta respecte a qualsevol altre tractat que es tingui. És a dir, l'estat espanyol, en el cas de Catalunya, té signats milers de tractats internacionals i el principi és sempre el de continuïtat. Això està regulat en una dels convenis de les convencions de Viena de l'any 79, si no m'equivoco ara, que va entrar en vigor l'any 96, perquè ja va aconseguir el nombre mínim d'estats que l'assignessin, i que està reconeguda ja com a dret constitucional internacional. El principi és el de la continuïtat i l'opció, és a dir, quan hi ha un nou estat, aquell nou estat ha d'optar si vol o no continuar amb les relacions generades pels tractats que l'estat del qual se n'ha independitzat en formava part fins a aquell moment. Per posar un exemple concret, quan la Unió Soviètica va haver una sèrie d'independències, la Unió Soviètica tenia signat amb l'estat espanyol un tractat de navegació aèria, un conveni de navegació aèria, igual que amb molts, en els quals es regulen tota una sèrie de qüestions. Les condicions per les quals els avions podran aterrar i enlairar-se des d'un estat a l'altre, quins aeroports, de quina manera, especificacions tècniques, durades, etcètera, etcètera. Un dels punts d'aquell tractat era establir que l'únic aeroport des del qual se'n podia sortir o aterrar des de l'estat espanyol cap a la Unió Soviètica i al contrari era el de Madrid, cosa que n'hi ha com 30 i pico vigents en les quals sempre sistemàticament l'estat espanyol veta l'ús de l'aeroport de Barcelona per a vols internacionals. Quan es va independitzar els diversos estats de la Unió Soviètica, tots ells van continuar aquest tractat, tots ells van comunicar a l'estat espanyol que subrogaven les drets i obligacions del tractat de navegació aèria, del conveni de navegació aèria. I aquesta és la raó per la qual no poden haver vols entre l'aeroport de Barcelona i els aeroports d'Ucraïna o de l'Azerbaijan o de Rússia, perquè continuen el tractat que tenien a la Unió Soviètica. Sí, amb els estats bàltics, perquè a partir del moment de l'entrada en la Unió Europea i sobretot a partir d'una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que va declarar aquests tractats com a contraris a la llibertat de circulació, etcètera, etcètera, i es va fer la directiva de cels oberts, ja no poden haver aquestes limitacions en quant a noves i entre els estats membres de la Unió Europea. Llavors, aquesta continuïtat de tractats, en el cas de la Unió Europea, ve modalitzada per un punt. La regla general pel conveni de Viena és aquesta, és n'hi ha la comunicació, és a dir, el nou estat és el que té la potestat de continuar o no les relacions i el tractat signat per l'estat del que formava part, i els altres membres, és a dir, els que no s'han modificat, continuen en aquesta situació, excepte que es consideri que la pròpia naturalesa del tractat requereix una prestació d'un nou consentiment. Per tant, seria, en el cas de la independència d'Albacete, Albacete comunica a la Unió Europea, a la Comissió Europea, o depositària dels tractats, que es subroga en els drets i obligacions del tractat de Maastricht, del tractat de Niça,
del Tractat de Lisboa, és a dir, dels diversos tractats constitutius de la Unió Europea, i en principi amb això els estats membres rebrien com a nou estat membre a Albacete, excepte que algú dels estats membres o estats membres diguessin no, perquè la pròpia naturalesa d'aquest tractat, de Niça, de Lisboa, de Maastricht, requereix una nova prestació de consentiment per part dels altres estats membres. Per tant, aquí, pel que fa a tractats, seria aquesta qüestió. Jo crec que en el cas de la Unió Europea, amb una modelització important, que és la següent. N'hi ha unes tesis, i com que tu les defensaràs després, no entraria en elles, entraria més aviat en polèmica respecte al tema, entenent que quan hi ha una independència, quan hi ha un nou estat, no n'hi ha un nou estat, sinó que n'hi ha dos nous estats. I que, per tant, tots dos nous estats són nous. És a dir, el nou estat independent, Albacete, i Espanya sense Albacete. Són dos nous estats. I, per tant, tots dos haurien de fer tots els tràmits, actuacions, etc., que correspon a la, que corresponen a la, al naixement de dos estats en lloc d'un. Jo crec que aquesta tesi està equivocada, per diverses raons, entre altres coses per la pròpia pràctica internacional, és a dir, quan s'han independitzat, quan es va independitzar Algèria, per exemple, que no era una colònia, sinó que eren tres departaments, per ser exactos, francesos, tan francesos com París, des del punt de vista jurídic, eren departaments, quan va passar això, no va sortir França de la Unió Europea, ni va tenir que demanar l'entrada a la Unió Europea, ni va sortir de les Nacions Unides, ni va tenir que demanar de nou l'entrada a les Nacions Unides. Ho va fer Algèria. Quan dos províncies espanyoles, tan espanyoles com Madrid o com Toledo, van deixar de ser províncies espanyoles, es refereixo al Sàhara Occidental, que eren províncies també, no eren colònies, tampoc l'estat espanyol va ser un estat nou de cara a Nacions Unides, de cara als convenis internacionals de navegació aèria, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, una cosa és el fet que hi hagi la regla general és que hi ha continuïtat de l'Estat, del qual se'n surten nosaltres. De fet, el propi conveni de Viena no parla. Parla sempre de la continuïtat i la successió de tractats per part dels nous estats independents, no d'aquella part de l'Estat que no s'ha independitzat i com a conseqüència no canvia res. És a dir, continua sent membre del tractat. De fet, tan sols és una causa de denúncia d'un tractat internacional el fet d'haver perdut una part del territori de la població. Però crec que n'hi ha una altra que és més important en aquesta matèria en quant a la Unió Europea, i amb això acabaria perquè pot ser m'allargo massa, que és la de que la Unió Europea no és, té un caràcter especial, és a dir, no estem parlant només d'un tractat internacional de creació de drets i obligacions entre estats, sinó que també crea drets i obligacions als ciutadans i a les empreses. És a dir, crea una ciutadania europea i crea uns drets i llibertats dels propis ciutadans. És aquest caràcter especial que té la Unió Europea, que no és un estat, però sí que genera aquests drets i obligacions. Entre ells, i fonamentalment, les quatre llibertats. Les llibertats de circulació de capitals, de mercaderies, de persones i de serveis. Tot allò que fa que, i per tant, de la mateixa manera que abans em referia a Albacete, pues ara em referiria, pues, per exemple, al propi Albacete o a Finlàndia. És a dir, en l'actualitat, Finlàndia, els ciutadans, no Finlàndia com a estat, sinó els ciutadans i les empreses de Finlàndia tenen en un determinat territori, anomenat Catalunya, tenen les quatre llibertats perquè aquell territori forma part de l'estat espanyol que a la seva vegada és estat membre de la Unió Europea. Poden instal·lar-se, les seves mercaderies poden ser importades sense cap mena d'arancel, no se les poden, tot allò que suposa el mercat únic, tot allò que suposa la moneda única i tot allò que suposa també la ciutadania. Entre elles, poder votar en les eleccions i poder ser elegit en les eleccions, tant les europees com les municipals. Per a que els ciutadans finlandesos i les empreses finlandeses perdessin aquests drets en algun territori de la Unió Europea, caldria un acord de la Unió Europea, caldria una de dos. O bé que aquell territori decidís sortir-se de la Unió Europea, que és el que va fer Groenlàndia en el seu moment, que no és un estat independent, forma part de Dinamarca, però en els anys 70 va decidir sortir-se'n de la Comunitat Econòmica Europea, va trigar uns 3 anys perquè no estava ni prevista aquesta opció. És a dir, pel fet de que decideix anar-se'n i per tant decideix treure aquells ciutadans i empreses de fora tots aquests drets, ara els ciutadans i les empreses europees de la Unió Europea no tenen els drets de la Unió Europea a Groenlàndia, malgrat que Groenlàndia sigui part d'un estat membre. Llavors, dues opcions possibles. Una, la pròpia decisió unilateral d'aquell que se'n va, o dos, l'expulsió.
que tots els estats membres de la Unió Europea, perquè això sí que en el Tractat de Lisboa i els anteriors també està determinat per unanimitat, és a dir, la totalitat dels estats membres de la Unió Europea han de decidir. Ara, Catalunya deixa de formar part de la Unió Europea. Sigui o no sigui estat independent, deixa de formar part, igual que ho va fer Groenlàndia, o Albacete, o la Terra de Campos de la província de Zamora. Però aquesta decisió requereix unanimitat. En un altre sentit, per a les qüestions institucionals també fa falta unanimitat. És a dir, per a que un nou estat independent dins de la Unió Europea que formés part d'un estat que formava part de la Unió Europea pugui tenir el reconeixement institucional que suposa ser estat membre, cap d'estat i de govern formar part del seu cap d'estat o de govern de la Comissió, nomenar comissaris, elegir eurodiputats, nomenar jutges al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, etcètera. Totes les qüestions institucionals, per això també fa falta unanimitat. Per tant, al meu entendre, i és simplement una conclusió provisional i són més evidentment a millors criteris, al meu entendre, què passarà en el cas de quan hi hagi una independència dintre de la Unió Europea? Que hi haurà un període inicial en el qual els ciutadans, les empreses continuaran exactament igual, sense que hi hagi cap mena de canvi, perquè no poden perdre aquests drets sense que hi hagi un acord per unanimitat. I quan dic els ciutadans i les empreses vull dir no els d'aquell país, sinó els de tots els estats membres de la Unió Europea. Però que en canvi, mentre no es prengui un acord per unanimitat, no formaran part de les institucions europees. I per tant seria una situació semblant a la que durant bastants anys ha tingut Gibraltar en la Unió Europea. Forma part de la Unió Europea, com a part del Regne Unit, però sotmès a una contínua guerrilla institucional per part d'Espanya. Amb la qual cosa, quan arriba una directiva sobre cels oberts, Espanya l'intenta bloquejar perquè no s'inclogui l'aeroport de Gibraltar. Quan arriba una directiva sobre patents, perquè no s'inclogui Gibraltar, etcètera. Quan es fan les eleccions, la votació directa dels ciutadans per al Parlament Europeu, Espanya bloqueja que els ciutadans de Gibraltar no tinguin dret a vot en el Parlament Europeu, cosa que va perdre per una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i per això ja fa dues legislatures que els ciutadans de Gibraltar poden votar lliurement en les eleccions europees, a les eleccions del Parlament Europeu. És a dir, els ciutadans i les empreses de Gibraltar, com a ciutadans i empreses britàniques, tenen totes les mateixos drets i obligacions que de qualsevol altre estat membre de la Unió Europea, però en canvi, al davant de determinades qüestions institucionals concretes en les quals fa falta la unanimitat per prendre l'acord, Espanya bloqueja el seu reconeixement institucional fins que perd. Fins que perd, per moltes raons diferents, sempre acaba perdent. I aquesta, al meu entendre, seria la situació. És a dir, una en la qual unanimitat per la sortida de ciutadans i empreses en quant a drets i obligacions, però unanimitat per l'entrada en quant a drets institucionals de l'Estat. I si es fa això respecte a Catalunya, es podrà parlar en termes de quina és la situació de Catalunya en la Unió Europea. Si no, que és la situació actual, doncs té el mateix sentit parlar de Catalunya, quina relació té la Unió Europea, que si estiguéssim parlant de quina situació la Unió Europea té el Penedès, o Albacete, o el barri de Gràcia. Cap. És un territori i uns ciutadans d'un estat membre que se diu Espanya i que són espanyols. I per tant no té sentit ni tan sols la pregunta de què té Catalunya, quina és la situació de Catalunya en la Unió Europea. Cap. Com no té sentit la pregunta de quina és la situació del barri de Chamberí en la Unió Europea. Cap. El subjecte no forma part de l'enunciat de la pregunta. Com que el subjecte no forma part, podrem parlar de quina situació té Catalunya en la Unió Europea quan sigui membre de la Unió Europea. Mentrestant, és una metàfora a la qual a Catalunya, a diferència de Chamberí o a Penedès o en Albacete, són molt aficionats. Però com que estem tractant el tema en termes jurídics, doncs no parlem en termes de metàfores, sinó en termes de realitats. I la realitat és que Catalunya i la Unió Europea són mútuament, políticament, jurídicament, un oxímoron. Moltes gràcies. Bé, doncs obrirem el debat. Jo, si us sembla, en dos minuts intento centrar doncs quins podien ser els elements de debat a partir de la ponència del senyor López Tena.
Jo matitzaria, tot i que ho faria jo, i aquí doncs ja cadascú ja farà el que hagi de fer, aquesta inexistència jurídica i política de Catalunya dintre la Unió Europea mentre pertangui a Espanya. És a dir, jo crec que és important notar que el disseny institucional d'Espanya podria ser de moltes maneres i justament probablement el disseny institucional d'Espanya tal com és ara provoca bloquejos, algun dels quals el senyor López Tena s'hi ha referit, per exemple, la qüestió de la circumscripció electoral a les eleccions al Parlament Europeu, que podria ser d'una altra manera, la presència de llengua catalana, que podria ser d'una altra manera, de fet hi ha llengües europees minoritàries assumides com a oficials en determinats estats que són oficials a nivell de la Unió, i per tant jo crec que sí que hi ha, és a dir, abans d'entrar en l'altre gran tema, que és què passaria en un cas hipotètic d'una declaració d'independència per part de Catalunya, amb el cas de Catalunya dintre d'Espanya, jo crec que també hi ha molt a parlar. I bueno, això demostra algunes de les limitacions internes de l'encaix de Catalunya dintre de l'estat espanyol a nivell de reconeixement cultural i lingüístic, a nivell financer, a nivell de participació institucional a la Unió Europea, no només en les eleccions al Parlament Europeu, sinó per exemple doncs, podríem formar perfectament part de les delegacions europees d'Espanya en lloc del ministre del RAM, el conseller d'una determinada comunitat autònoma que podria ser Catalunya, com és el cas de Bèlgica o és el cas d'Alemanya, on efectivament doncs, ministres dels Länder o de les regions, en el cas de Bèlgica, participen de les delegacions de l'estat belga a la Unió Europea. Vull dir que hi ha tota una dinàmica institucional interna d'Espanya que porta al que una mica doncs, explicava el ponent anterior, però que és una dinàmica interna d'Espanya que podria ser d'una altra manera. Una altra cosa, sí, arribant al màxim d'aquesta dinàmica interna d'Espanya, doncs podríem parlar de si és satisfactori o no satisfactori, que això en tot cas seria un altre debat. Aquest és un punt que jo crec que val la pena no obviar, entre altres coses perquè jo crec que és bo saber que la nostra situació, fins i tot com a comunitat autònoma espanyola, potser és pitjor que altres entitats europees que no són estats i que en canvi tenen un tracte, podríem dir que millor a nivell de la seva participació, ni que sigui per via de l'estat al que pertanyen en les institucions i en el dret de la Unió. I no diré encara que tindria ganes de dir-ho, que en el fons també la pertinença espanyola a la Unió Europea acaba fins i tot laminant les competències autonòmiques i per tant de fet capiti disminuint la pròpia situació de Catalunya dintre l'estat espanyol, però això és un altre tema. I en relació amb una eventual situació d'independència a Catalunya, sembla que hi ha instal·lada la convicció de que això representaria la sortida immediata de Catalunya a la Unió Europea. I jo crec que com ha posat de relleu el senyor López Tena, això és una posició discutible i en la qual hi ha contraarguments importants, alguns dels quals s'han exposat en el sentit contrari. És a dir, que és imaginable una situació amb un estat independent de Catalunya que està dintre de la Unió Europea i que efectivament l'única cosa que seria una cosa important, però relativament important, que patiria amb aquesta, diguem-ne, amb la situació provisional que es crearia fins a la modificació dels tractats, que efectivament requereix la unanimitat, seria, jo crec que essencialment una qüestió de que no computarien els seus vots amb el Consell perquè no tindria un còmput assignat, que no podria escollir perquè no tindria diputats assignats al Parlament Europeu, però fora d'això, vaja, moneda única, drets dels ciutadans i les societats catalanes en relació amb la resta dels europeus, etc., és una cosa que en principi no s'hauria de modificar. I m'agradaria subratllar una cosa, i ja per obrir el debat, que quan pensem en el concepte d'ampliació interna, no estem pensant només que els catalans, o de fet no pensem en absolut que els catalans som més guapos que la resta i que per tant doncs, tenim drets, sinó que també estem parlant dels drets dels finesos, dels holandesos, dels britànics, dels italians, dels eslovens o dels estonis a Catalunya. És a dir, una eventual separació de Catalunya de la Unió Europea no només afectaria els catalans, sinó que també afectaria a molts ciutadans europeus que segurament no tindrien el component sentimental que els de l'altra banda de l'Ebre i que això és el marc general on s'hauria de plantejar la solució d'aquest problema. A partir d'aquí, jo crec que tant des del punt de vista jurídic com des del punt de vista polític doncs es pot plantejar el debat, però en tot cas el debat existeix. És a dir, jo crec que si d'alguna cosa hauria de servir
l'acte d'avui és per descartar que hi ha una posició unívoca, única, possible, en un cas hipotètic de secessió dintre de la Unió Europea, en el sentit que el nou estat automàticament queda fora. Hi ha arguments per defensar que el nou estat en tot cas queda dintre amb un règim provisional fins a la modificació dels tractats. A partir d'aquí, jo no us vull entretenir més ni treure-us més temps, doncs us toca a vosaltres. Sí, sí. Gracias. Cataluña tiene oficinas comerciales en Francia, concretamente en el sur de Francia. ¿Qué consideración tiene la Unión Europea respecto a estas oficinas comerciales de Cataluña en Francia? Gracias. Cap. Cap ni mitja, no té res a veure. No, cap ni mitja, és com si, no, a veure, és com si, no sé, la Caixa també té oficines comercials, suposo, en algun lloc, o no sé, o si l'Ateneu barcelonès obri una delegació a Helsinki, pues té una delegació a Helsinki, no té res a veure amb la Unió Europea, cap relació. És com si fos una botiga del Barça o una oficina de la Caixa, no té més. Vull dir que la Unió Europea en aquest sentit ni entra ni surt, jo crec. Este acuerdo, Cataluña puede impugnarlo, esto. Pero es que no hay res ni a impugnar ni no a impugnar. Pero no, es una pérdida de unos derechos que no los puede ejercer. Pero quins drets? Se puede impugnar, se reclama. Es que no li entenc quins drets. Quins drets? No, pues lo que ha plantejat és que Catalunya té unes oficines comercials en determinades ciutats. Esto es un hecho. Pues que les tingui. Bien, bien. Y este hecho no es reconocido de ninguna manera. Per part de la Unió Europea, no. No, ni per part del Pacte Andí, ni per part del Comecon, ni per part de l'ASEAN, ni per part de res, que no té res a veure amb la Unió Europea. Entonces yo me pregunto, si esto es así... Té que veure amb l'estat, amb l'altre estat, en aquest cas amb l'estat francès, a efectes de que sigui reconeguda, si té un caràcter institucional, o en el cas de que no tingui un caràcter institucional, a efectes de que compleixi, pues no sé, la taxa corresponent, les llicències d'ocupació i coses d'aquesta mena per la qual pugui tenir un pis dedicat a una oficina en una ciutat determinada. Entonces, ja està, el tener esta oficina, aparte del caràcter polític que puede tener, económico ninguno. Sí, però no té un caràcter... Vostè el que està preguntant, que si és una ambaixada, no, doncs no ho és, no. Molt bé, gràcies. Però les ambaixades les tenen els estats. Les empreses tenen delegacions comercials i les entitats variades, com poden ser l'Ajuntament de Barcelona o no sé, o la que sigui, doncs, o la Universitat de no sé què, que també és una entitat pública, doncs pot tenir ahí una delegació, una sucursal, una... el que sigui. No, i l'única cosa que fan en aquesta matèria és complir la legislació local, en aquest cas francesa, a efectes de poder obrir aquella oficina. Ja està. I si em permets, en aquest sentit, hi ha moltes entitats subestatals, no només de l'interior de la Unió Europea, que tenen delegacions obertes en llocs que hi tenen un particular interès. Si, per exemple, aneu a Berlín i esteu a la plaça de París, a la Porta Brandenburg, i esteu mirant la Porta Brandenburg i gireu la vista cap a la vostra dreta, veureu que hi ha una bandera del Quebec. És una oficina del Quebec a la capital d'Alemanya, que a més segurament està al millor lloc de Berlín, però és una oficina comercial de Quebec, no una representació internacional, a través de la qual Quebec doncs, intenta fer negocis a Alemanya, intenta promoure la seva cultura alemanya, però no té la condició d'ambaixada. En aquest sentit, fins i tot l'Ajuntament de Barcelona o la Comunitat Autònoma de Madrid poden obrir oficines, sempre que tinguin diners per pagar-les, a qualsevol lloc fora de l'estat espanyol, amb la voluntat de promoure els seus productes. O sigui, doncs la Rioja podria obrir una oficina als Camps Elisis de París per vendre els seus vins, per vendre turisme de la Rioja i no passaria res. O sigui, no és un problema en cap sentit. La Unió Europea ni ho prohibeix ni ho deixa de prohibir, senzillament no hi té cap interès ni cap participació. No sé si queda clar. O sigui, és com una oficina d'Iberia. Bona tarda. Jo li voldria preguntar al senyor López Tena, per el que ens ha explicat fins ara, si es podria donar, i entenc que sí, la paradoxa que si, per exemple, la independència d'Escòcia anés endavant, diguem-ne per part d'Anglaterra o per part de Gran Bretanya,
no hi hagués cap problema, però que a Espanya, posem pel cas, per l'efecte diguem-ne que tindria o podria tenir a Catalunya, i evidentment si estigués en contra davant de la Unió Europea, podria ser donar-se el cas doncs, que Escòcia pogués ser independent i membre de la Unió Europea per part de Gran Bretanya, però en canvi Espanya batés aquesta incorporació plena de nivell institucional. Entenc que seria això, no, la situació? Sí, sí, exactament. Exactament, perquè no n'hi ha un caràcter especial per part del Regne Unit o del Regne d'Espanya o de la República Francesa. O sigui, és, a veure, si la distinció que n'hem fet, una cosa és allò que afecta en persones, empreses, ciutadans, etcètera, la qual continuaria la situació exactament igual que abans de la independència, i els ajustos institucionals que requereixen unanimitat per modificació de tractats. Per tant, si un dels estats membres, en aquest cas Espanya, no vol modificar el tractat de Niça, per a dir ara el que regula quin és el nombre d'eurodiputats que correspon a cadascun dels estats membres, doncs no es modifica. Sí, el que passa, a veure, podria quedar així, però n'hi ha una, però a veure, per què Espanya ha perdut els casos respecte a Gibraltar? Perquè no ens enganyem, Espanya és un estat marginal en la Unió Europea. I com a estat marginal en la Unió Europea, no té el pes suficient, diferent seria si fos Alemanya, no té el pes suficient perquè això se li gira en contra. És a dir, el fet d'estar bloquejant una posició institucional, per exemple, Gibraltar, que és un cas molt més reduït que no Escòcia i que no estem parlant de reconeixement institucional d'un estat membre, sinó de directives concretes i específiques. Ha tingut que anar passant-se les una darrere de l'altra, Espanya. Perquè n'hi havia algun moment alguna cosa que li interessava a Espanya que també quedava bloquejada en el cas contrari. D'altra banda, això suposa bloqueig total. És a dir, això suposa, per exemple, en el cas de la directiva de cels oberts, això suposava que des del moment en què Espanya volia excloure l'aeroport de Gibraltar com estant entre els de llibertat de circulació dintre de la Unió Europea i respecte a l'exterior, això també suposava el bloqueig respecte als aeroports espanyols. Pues va tenir un moment que va tenir que torcer la voluntat. Tinc un altre exemple que va ser bastant paradigmàtic d'aquesta història, quan estava fent-se la Constitució Europea. La delegació espanyola en aquell moment va pretendre que s'inclogués en el Tractat de la Unió Europea el principi d'intangibilitat de les fronteres, que venia també de l'acte d'Helsinki, de l'època de Guerra Freda, etc. De forma que no es poguessin modificar les fronteres dels estats dintre de la Unió Europea. Fins que el Regne Unit va dir que li semblava fantàstic que Espanya promogués aquest principi, tenint en compte que això implicava que renunciava a la reivindicació sobre el Gibraltar. Espanya va intentar dir, no, és que això no és una frontera, això és una verja. Resultat, intangibilitat de les fronteres, que només Espanya volia introduir, només Espanya se la va tenir que passar. I no es va incloure. Aleshores, aquesta situació de bloqueig institucional, Espanya la pot fer fins a un cert punt. Jo van introduiria dos elements més en el cas d'Escòcia. Un element és que en un cas hipotètic d'aquest tipus, fos Escòcia, fos Flandes, fos Catalunya, un bloqueig institucional d'aquesta mena podria ser entès des del punt de vista jurídic, des del punt de vista de la interpretació dels tractats, com un acte de l'Estat en contra de les finalitats i principis de la Unió Europea, prou greu com per considerar la seva expulsió. En el sentit que, de fet, el bloqueig institucional d'Espanya per la incorporació d'Escòcia a les institucions europees representa una privació de drets de ciutadans europeus escocesos que no poden escollir els seus representants al Parlament Europeu, i això és un bloqueig prou important del funcionament democràtic de la Unió com perquè es pugui considerar que Espanya incorreria en causa d'expulsió. Òbviament això des del punt de vista polític seria molt difícil, però seria una via jurídica per desllorigar-ho. I a banda del cas aquest, és a dir, de que la pressió seria més política que jurídica, i crec que el complement jurídic és important de tenir en compte, i en última instància, i aquí sí que els escocesos me temo que estan millor que Catalunya, que Escòcia està en condicions i de fet valora la possibilitat, i jo he estat parlant gent de la Scottish National Party i això t'ho diuen, de que poden estar perfectament fora de la Unió Europea com ho està Noruega. I com sabeu, Noruega no és precisament ni un estat pobre, ni un estat que no funcioni, i de fet es permet el luxe estar fora de la Unió sense més.
Una altra cosa és que segurament això Catalunya, el País Basc o Flandes no s'ho podrien permetre, però en el cas d'Escòcia, Escòcia fins i tot té la carta pròpia de dir, doncs si no ens voleu, podem marxar. De manera que jo crec que la situació d'Espanya i França, que són els estats que previsiblement bloquejarien un procés d'aquest tipus, doncs no seria tan sòlida com pot semblar aparentment. I aquest limbo jurídic que efectivament d'entrada existiria no seria, diguem-ne, tan ben fonamentat com pugui semblar d'entrada. Hi ha una important... Jo crec que moltes vegades quan parlem de dret de la Unió ho fem i amb això, sobretot els que tenim una cultura jurídica, podríem dir continental i molt formalista, ho fem sense tenir prou en compte el pragmatisme que ha caracteritzat les institucions europees, en què moltes vegades han trobat, diguem-ne, viarans jurídics per arribar a la solució que realment políticament era la desitjada. I en aquest sentit, jo crec que aquest limbo jurídic d'estar dintre de la Unió però no tenir representació institucional seria insostenible a mitjà termini. Vull dir, no, és com privar de dret de vot a una part de la població per una circumstància, una cosa que ningú entendria. No? I que en el fons del que estem parlant és d'això. Sí, jo afegiria justament en aquesta línia. És a dir, això duraria, aquesta història, si durés, duraria fins a les primeres eleccions al Parlament Europeu, que és com va passar en el cas de Gibraltar. Perquè les primeres eleccions que hi haguessin al Parlament Europeu, el que es trobaria és tota una sèrie de ciutadans europeus que en aquell moment serien ciutadans de l'estat independent de Catalunya i tota una sèrie de ciutadans europeus que són ciutadans d'Alemanya, de Finlàndia, de França, de Suïssa, de Suïssa també, sí, que també tenen dret, de Suïssa, de Noruega, encara que no sigui de la Unió Europea. És a dir, tota una sèrie de ciutadans que tenen dret a vot i dret, tant actiu com passiu, en les eleccions al Parlament Europeu. I les eleccions municipals, però municipals no, difícilment entraria. Parlo ara de les del Parlament Europeu. I aleshores es trobarien de cop i volta que per a que no saben, no poden elegir eurodiputats perquè viuen a la Ametlla del Vallès. Davant d'aquesta situació, igual que no podien elegir eurodiputats perquè vivien a Gibraltar. Davant d'aquesta situació n'hi hauria recurs i el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ordenaria que la part proporcional. Si l'estat espanyol tenia no sé quants, doncs a Catalunya té no sé què, a Espanya tants, a Catalunya tants. És a dir, aquesta seria el primer desorganitzador jurídic perquè afecta d'una manera directa. L'altre ja no. L'altre vol dir el nomenament de comissaris, el formar part dels consells de ministres, de la comissió, de nomenar jutges, etc. Perquè això sí que és estrictament intergovernamental, interestatal. Però allò que afecta d'una manera directa als ciutadans, com és votar i ser votat, s'ho carregaria immediatament el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. De tota manera, si em permets, o sigui, un eventual Escòcia independent o un eventual Catalunya independent no podria votar en el Consell, però no se li podria privar l'assistència al Consell. O sigui, en la foto, el primer ministre d'Escòcia, d'una Escòcia eventualment independent, sortiria. I aleshores seria molt difícil explicar a la població de Finlàndia o d'Eslovènia que aquell senyor que surt a la foto, quan entra en la reunió, no vota, que seria el que acabaria passant. Més encara, ja que estem així creatius. Jo diria que inclús passaria llavors una altra cosa, i és que, cosa que normalment les coses farien, especialment si n'hi ha un bloqueig espanyol i que a Catalunya també hi haurien de fer, i és que sempre trobes una ànima caritativa pel món, la qual es creu els principis democràtics i per tant t'inclou en la seva delegació. De la mateixa manera que Espanya va entrar per la porta del darrere en aquella cimera del G... no sé què, G20, no, o 60 o 80, o en aquella en la qual no era membre, però resulta que França li deixava una cadireta i per tant podia sortir a la foto, doncs igual. Jo trobaríem alguna Finlàndia, alguna Suècia, alguna Irlanda, alguna Holanda, alguna Dinamarca, algun d'aquestos, ja trobaríem algun d'aquestos que inclogués en la delegació, en la seva delegació, inclogués això. Amb la qual cosa sortiries en la foto, etcètera, etcètera. Perquè Espanya bloquejaria que estigués convidat formalment, o sigui, n'hi hauria guerrilla institucional, bastant divertida. Si me permite, vamos a intentar que hable el máximo de gente. Sí, primero no. Venía por aquí, pero ya. Gracias. Bona tarda. Donada la situació de crisi i que l'economia espanyola depèn tant de l'economia catalana, o en bona part, jo penso, encara que el nostre Parlament declarés una independència unilateralment, i que entréssim en aquest procés provisional, etc., que sembla més o menys racional i raonable, hi haurien forces europees per intentar que això no funcionés
per la por de que si Catalunya independent arrossega la resta de països catalans i els bascos també se'n van pel seu cantó, donat el precedent, la resta d'Espanya de què viu? Vull dir, Europa tindria por de que això econòmicament fos massa, un sotrac massa fort per la resta d'Espanya i que acabessin rebent ells i que ho impedissin d'alguna manera? Sí, però a veure, aquí estem, no sé, en la qüestió de fons si vol també entro, no? Però en la qüestió, diguem-ne, formal, jurídica, institucional, europea, el que estem parlant és una altra cosa. El que estem parlant és que n'hi ha hagut un poble determinat que democràticament ha decidit independitzar-se. Aquest és el punt de partida. El punt de partida és que hi ha, primer, unes eleccions en les quals la majoria absoluta en aquelles eleccions ha estat guanyades per partits o per partit que proposa la independència d'aquell país. Primera història. Segona, que forma un govern de cara a promoure i aconseguir la independència d'aquell país. I tercera, que això acaba amb una declaració unilateral. Totes són unilaterals per definició i totes han estat unilaterals en la pràctica. De o bé del Parlament, dels representants democràticament elegits d'aquell poble, que seria un matís, perquè en el cas de Kosovo no ho va fer el Parlament, ho van fer els representants democràticament elegits del poble de Kosovo sense constituir-se com a Parlament, o bé per referèndum popular. Aquest és el procés sempre, sempre en tots els casos. A l'acabar aquest procés és quan hi ha una situació d'independència i en una situació democràtica el reconeixement per part dels altres estats no té problema. Per altra banda, si el que parlen en termes d'interessos, miri, si a Espanya, si a França li ha interessat alguna cosa en tota la seva història, és reduir a Espanya a una mena de Polònia, sense capacitat ni política, ni institucional, ni econòmica, ni de competència. Per tant, jo quan abans deies que normalment tindríem el bloqueig per part de França, en absolut, a França li interessa. Li interessa perquè tindria dos protectorats. No, no, ja, però... No, però França per què? Ja. Per què? Perquè França... A França quin problema li genera una nova independència en Europa? Quin? La de Flandes? La de Catalunya? En absolut. Especialment la de Catalunya, perquè llavors tindria dos protectorats. Un protectorat assistit, Espanya, i un protectorat durant els primers anys com a mínim, o primeres dècades com a mínim, segons com es montés i les coses, que seria Catalunya, com sempre ha passat en els processos d'emancipació catalans, en el qual sempre s'ha acostat cap a França per a allunyar-se d'Espanya. I en tercer lloc, respecte a aquestes matèries, també no siguin sentimentals. En altres àmbits pot ser sí, però pot ser que els juristes, com estic plantejat jurídicament, són molt poc sentimentals. És a dir, per fer-ho, com deia Stalin quan li van preguntar la intervenció del Vaticà en la Segona Guerra Mundial, quantes divisions del Vaticà? O sigui, quin problema? Té un problema nacional França amb Euskadi Nord o amb la Catalunya Nord? No el té. No el té. El tenia amb Algèria, el tenia amb Indochina. Però amb la Catalunya Nord i amb Euskadi Nord, el seu grau d'assimilació i de francesització és tan absolut que no té el més mínim problema, en cap sentit. En cap sentit. És a dir, pensar que la independència de Catalunya produirà un efecte pel qual França està vol evitar, perquè això pot generar la independència o la unió de 250.000 persones en un cas i 140.000 en l'altre, aproximadament, a la franja nord atlàntica mediterrània dels Pirineus, és, sentimentalment va molt bé, però la realitat no té res a veure, perquè no existeix aquesta reivindicació nacional, no hi ha independentista, sinó nacional, a la Catalunya Nord. Miri els resultats electorals, miri els consums culturals, miri tot el que s'ha de mirar per a veure com efectivament una societat funciona. I la societat de la Catalunya Nord, doncs no, és francesa. Per tant, per ahir no crec que hi hagi el més mínim problema. És a dir, per ahir França no consideren, i li parlo en coneixement de causa, que ni se'ls passa per l'imaginació que el Departament dels Pirineus Orientals li pugui passar alguna cosa per l'existència o no d'una Catalunya independent. De tota manera, la qüestió econòmica jo crec que sí que és important, i en aquest sentit, clar, nosaltres som juristes, no som economistes, sí que es veu que una Espanya independent en aquests moments, una Espanya independent de Catalunya, doncs no seria molt viable econòmicament, segons sembla. Aleshores, jo entenc que les pressions que es podrien produir per part dels mercats i eventualment per part d'aquells que volguessin defensar la moneda, l'euro, si de cas si es produirien, una mica com tu deies, serien el procés previ. És a dir, pressions, diguem-ne,
amb un eventual resultat electoral en què es produís la situació que el senyor López Tena plantejava, segurament les pressions serien abans. Una vegada això ja s'ha produït, jo crec que efectivament entraríem en un nou escenari. Jo no sé si aquestes pressions realment es produirien o no, jo crec que sí, i no sé quin grau tindrien per condicionar la decisió final. Però és evident que un eventual Espanya independent, si em permeteu el joc de paraules, crea un problema econòmic important a Europa. Entre altres coses, però de fet no és una qüestió de País Basc, o sigui, el País Basc pot marxar demà perquè virtualment econòmicament ja és independent. El cas és que Catalunya en aquest sentit sí que, com sabeu pel dèficit fiscal, és un contribuïdor net i per tant és un dels elements fonamentals que sostenen l'economia espanyola. En aquest sentit jo crec que sí que es generaria un escenari de gestió econòmica complicada que caldria veure quines implicacions acaba tenint des del punt de vista polític o jurídic. Però en tot cas jo crec que les implicacions que tingués, insisteixo, es produirien abans de la declaració i no pas després, perquè després ja no hi ha res a fer, entenc jo. A veure, jo de tota manera, ja que hem entrat en aquest tema, encara que no siguem economistes, també matisaria. És a dir, sí que Espanya és viable econòmicament sense Catalunya. Entre altres coses perquè l'espoli fiscal per a Catalunya és desastrós, però per a Espanya és el 2% del PIB. És a dir, el PIB espanyol, el que Espanya rep cada any de Catalunya, li suposa a Catalunya una pèrdua del 10% del PIB. Però a Espanya li suposa un guany del 2% del PIB, el 2%. No més que el 2%. Que ja està bé, eh? Però és el 2. O sigui, per pensar que un país queda, és inviable econòmicament perquè té un 2% del PIB menys de cada any, doncs no és el cas. O sigui, això també era, això era la situació de principis de segle, fins a, recordo una cosa, 1930, el PIB català en el conjunt de l'estat espanyol era el 40%, però ara és el 18%. És el 18%. Però hi ha més coses. No, no, sí, el 18. Per exemple, hi ha l'impost de societats que paguem a Madrid. Les empreses multinacionals són empreses espanyoles. Espanya ha generat empreses multinacionals, Catalunya no. Sobre la base de la privatització, sobre la base de moltes coses, sobre la base de mantenir un monopoli intern, etcètera, etcètera. Però qui té empreses multinacionals és Espanya. Catalunya no té empreses multinacionals, té Espanya, empreses grans. Etcètera, etcètera, etcètera. Aleshores, aquesta història de dir és que els espanyols és que s'arruïnarien sense nosaltres, per res, absolutament per res. L'únic punt que sí que crec que tindria importància, i aquest ens va a favor, és una altra cosa, és que si no hi ha cap mena d'acord entre el nou estat i l'antic estat, que continua, llavors el deute públic de l'antic estat se l'emmenja íntegrament l'antic estat. És a dir, Catalunya no assumeix ni un cèntim de deute públic espanyol. Llavors aquest sí que suposaria un augment de ràtio d'endeutament de l'estat espanyol, pel qual seria un dels elements en els quals la intervenció internacional de la Unió Europea seria normalment el del reconeixement mutu a efectes de que Catalunya se'n quedés el 20 o el 24% del deute públic espanyol, perquè si no es quedaria al zero, més les contingències de pensions. En aquest punt sí que hi ha, però perquè estem parlant no de l'activitat econòmica concreta de cada any, 2% del PIB, 18%, 2% del PIB d'espoli, 18% del PIB en quant a Catalunya respecte a l'estat espanyol, sinó les contingències futures de deute públic i de pensions. Aleshores, ahir sí que li interessa a la Unió Europea i li interessa a Espanya que Catalunya assumeixi la seva part de deute públic i de les pensions d'aquells que han cotitzat exercir la seva feina a Catalunya però que són espanyols i viuen a Espanya, dic que després de la independència. Perquè si no, no se'ls hauria de pagar ni un cèntim. Aleshores, ahir és on sí que venen aquestes, però aquestes es van a favor, eh? A favor vull dir, a favor de la independència. Aleshores, jo el de pensar que Catalunya, que Espanya és inviable econòmicament sense Catalunya, francament, és un 18%, és que no és més que això, de PIB, i no és més que un 2%. O sigui, un 2%, si l'estat espanyol ara en la crisi de l'any passat va tenir un dèficit del 13%, si el desequilibri comercial espanyol des de fa molts anys, aquesta és una de les raons de la crisi específica espanyola, és del 10% del PIB cada any, de diferència entre importacions i exportacions. Estem parlant d'aquestes magnituds, al costat d'aquestes magnituds, un 2%, que és el que rep des de Catalunya, no és significatiu de cara a que un país s'arruïni o sigui ric. La ruïna espanyola va per altres vies, per altres causes, estructurals, endògenes, de les quals el 2% de Catalunya no... Bé, la prova la tenim en una cosa, a veure, durant tots aquests 20 anys passats, Espanya ha rebut cada any un 2% del seu PIB de Catalunya i un 2% del seu PIB d'Europa.
En els últims anys, el 2% del PIB que rebia d'Europa, del PIB espanyol, ha anat baixant fins a convertir-se pràcticament en zero. De fet, d'aquí dos anys és zero. Ha produït això, seria l'equivalent de la independència de Catalunya. Seria l'equivalent, el deixar de rebre un 2%. Ha deixat de rebre un 2% i no passa res. No ha passat res. A veure, no va passar res fa 3 anys, fa 4, fa 5, fa 6, fa 7, fa 8. No, hi havia expansió econòmica, l'estat espanyol anava cada vegada millor, etcètera, etcètera. Espanya va bien. En els anys d'Espanya va bien i anava baixant l'aportació europea. Exactament igual. És a dir, el que li passa a Espanya és per altres raons diferents. El que vull dir és que un 2% del PIB ja hem passat per l'experiència que Espanya perdi davant dels nostres propis ulls un 2% del PIB de saqueig, per dir-ho així, en un cas, i no me n'estic de dir-ho, d'una anècdota. I una vegada, quan estava en el Consell del Poder Judicial, vam anar, hi havia unes reunions variades a Sevilla, que eren Tribunal Suprem, Audiència Nacional i Consell del Poder Judicial, i un sopar de gala en els Reales Alcázares. I allà, la que ens va ensenyar, abans del sopar de gala, la guia que ens va ensenyar els Reales Alcázares, va dir, i allí tots allí, oh, que bonito, oh, que bien, oh, que no sé cuántos, oh, que maravilla, pues segons ara vendient això, va haver un moment que la guia va dir, pues esto que hemos hecho, esta restauración, i estem parlant de Suprem, Audiència Nacional, Consell del Poder Judicial, per tant, uns 100 i pico persones, i per tant, tampoc sabia d'on venien, o sigui, podia haver catalans allà enmig. Pues llavors va dir, no, esto lo hemos restaurado con el dinero de los alemanes. Y la autovía que han venido ustedes del aeropuerto, esta la hemos pagado con el dinerito de los catalanes. Entonces, el dinerito de los catalanes, el dinerito de los alemanes, el de los alemanes ya fácil es que va a acabarse. Y eso no ha producido la ruina española. Y es el equivalente al dinerito de los catalanes. Es decir, no ni orangoixa europea porque España se esfondre económicamente por la independencia de Cataluña, porque no es el caso. Perdó, en quant a aquest punt últim d'ara que s'estava dient, jo vull preguntar altra cosa, però aquest punt últim que es deia de la fi de les pensions entrant dins la seguretat social, si la Caixa Central està a Madrid, jo més aviat diria que és Catalunya que té de demanar que li paguin el diner que hi ha allà. No, perquè no n'hi ha caixa. Per conveni, no, s'hauria de fer un conveni nou, tal com hi ha un conveni tipus intereuropeu en França, Alemanya, en quant a pensions, en quant a Sud-amèrica, hi hauria d'existir un nou conveni, crec jo, perquè si no, no lliga. Vull dir, crec que Madrid no tenen de demanar que Catalunya és Catalunya, que té de demanar Madrid. En quant a una altra pregunta de tipus col·loquial, és quines són les nacions avui dia estat dintre del conjunt de la comunitat europea que puguin sentir un feeling per Catalunya? És una pregunta que després hi ha un punt que, si mal no he entès, és que en l'hipotètic cas que Catalunya fos independent, si l'haguessin de no admetre a la Unió Europea, hauria de ser una negativa total de tots els estats, sembla que hi ha d'haver unanimitat, no? No ben bé. No ben bé. És a dir, en quin percentatge? En majoria absoluta, majoria relativa, etc. Més o menys. No, a veure, per ordre. No, avui. És orientatiu el que jo demano. No, a veure, anem per ordre. O sigui, pensions no, perquè no n'hi ha caixa de pensions. No n'hi ha la caixa de pensions aquella, és a dir, no existeix. El sistema espanyol de pensions, en general, els sistemes de pensions al món, concretament l'espanyol, no és de capitalització, és de repartiment. I per tant, quan una persona cobra la pensió ara, avui, no la cobra perquè va pagar cotitzacions a la Seguretat Social fa 2 anys o 15 o 20, sinó perquè avui n'hi ha d'altres que paguen cotitzacions a la Seguretat Social. És a dir, no existeix cap dret, ni cap diners acumulats, no existeixen, no n'hi ha. Bueno, no és piramidal, escolti, no és piramidal, això s'anomena sistema de capitalització i sistema de repartiment, no és piramidal. És a dir, si jo ara pago una cotització a la Seguretat Social, que per cert no pago, privilegi el Parlament de Catalunya, si jo ara pago una cotització a la Seguretat Social, aquests diners no estan en una caixa per a que jo cobri una pensió el dia de demà, estan per a, avui, aquests mateixos diners se li paguen a una senyora la seva pensió de viduetat. No és que s'administren, és que desapareixen. Evidentment que s'administren des de Madrid, però és igual com si s'administren des de Mart. El que vull dir és que no existeixen aquests diners, no n'hi ha.
Bueno, és igual, que el que digues és que no existeixen aquests diners. Per tant, dir, no, Catalunya aconsegui independència s'ha de repartir el fons de la Seguretat Social. No, no existeix. No hi ha fons de Seguretat Social. N'hi ha una petita quantitat que en el seu moment es va dir per a un fons de capitalització que no cobreix absolutament res. Efectes pràctics, zero. Zero. Les pensions és una altra cosa. Les pensions és dir, ara Catalunya és independent, hipòtesi 1. N'hi ha una sèrie de persones que treballen a Catalunya, paguen cotització a la Seguretat Social catalana. Si no, canviem el sistema. I amb aquestes cotitzacions què es fan? Pagar les pensions dels pensionistes que són nacionals catalans. No la dels que són nacionals espanyols o finlandesos o de la Xina popular. Aquestes no. Per tant, totes aquestes persones que no siguin nacionals catalans sinó que siguin nacionals espanyols perquè quan es van jubilar se'n van tornar a Espanya, a partir d'aquell moment la pensió se la té que pagar a Espanya perquè Catalunya no la pagarà. A partir d'aquí què tens? Una contingència de pagament que es trobarà a Espanya. No cobra les cotitzacions socials des de Catalunya, perquè les cotitzacions socials que es paguen a Catalunya ja no les rep la Seguretat Social espanyola, però sí que ha de pagar les pensions de tota una sèrie de gent que és espanyola i que viu a Espanya i que durant la seva vida laboral no ha cotitzat a Espanya sinó a Catalunya. En aquest sentit és quan té una contingència més alta, però no perquè hi hagi que repartir res. Sí. Bueno. A mi com si ha cotitzat a l'Argentina, no és el meu problema, estic parlant de la relació de Catalunya. No, no, estic parlant de Catalunya. Aleshores, Catalunya a partir d'aquell moment no té que pagar les pensions dels que no són els seus nacionals. Bueno, doncs la complexa es queda fora. Bueno, doncs queda fora, escolti, queda fora. Excepte que hi hagi un acord. Excepte que hi hagi un acord. I si hi ha un acord, és que Espanya vol seure a parlar. Espanya, el Regne d'Espanya, vol seure a parlar amb la República de Catalunya, previsiblement República, què és el que es fa amb la Seguretat Social, amb les pensions, amb l'exèrcit, amb no sé què i amb el no sé més. I llavors ja són unes negociacions. Perquè aquestes negociacions a Espanya sí que li interessen, perquè si no té una contingència de pensions negativa. Segona, deute públic, ahí sí. Perquè l'Estat espanyol té un deute públic, en aquest moment del 60-70% del PIB, que si no hi ha cap acord amb Catalunya, respon exclusivament d'Espanya, l'ha de pagar exclusivament d'Espanya, no Catalunya. En quant a l'altra història, en quant a l'unanimitat, no, a veure, sempre és unanimitat, però és unanimitat per l'expulsió, en quant a drets de persones, de treballadors, d'empreses, de ciutadans europeus, de votar, d'importar, exportar, etc. Per això és unanimitat. Continuarien tenint els catalans i els europeus que visquin a Catalunya i els europeus que emborden i exporten des de Catalunya, a no ser que Catalunya sigui expulsada. I per expulsar fa falta unanimitat. En quant a l'altre, que és institucionalment, per a que Consells de Ministres, institucions europees, etc., cal la unanimitat, en aquest cas, per donar-li a l'Estat català el que fins a aquell moment no tenia perquè no existia. Però en els dos casos és unanimitat. I en quant al feeling, miri, jo el feeling, en matèria de política internacional i de geopolítica, el feeling importa molt poca cosa. Molt poca. Com va dir fa, crec que va ser Glaston el primer que ho va dir, però se l'atribueix a molts polítics britànics, que era allò de dir que la Gran Bretanya no té ni amics per sempre ni enemics perpetus, té interessos. I aquests interessos sí que són per sempre i perpetus. Per tant, identifiqui els interessos dels altres estats, dels ciutadans, de les empreses, i en funció de la identificació dels seus interessos sabrà qui tindrà un bon o un mal feeling. De tota manera, jo amb això sí que voldria dir que jo crec que comparativament amb altres territoris de la Unió i fins i tot de fora de la Unió, Catalunya històricament ha estat nefasta en el lobbying internacional, nefasta. I en aquest sentit és obvi que doncs, territoris com ara Escòcia, fins i tot el País Basc, ho han fet molt millor que Catalunya, estan molt més avançats. I hi ha alguns tòpics de la política catalana que en aquest sentit segurament són nocius des del punt de vista del lobbying internacional, un dels quals, per exemple, és aquesta diguem-ne mala concepció que s'acostuma a tenir dels Estats Units, que ha impedit històricament doncs, exercir lobbying allà quan és un dels elements importants amb aquest posicionament internacional de Catalunya. Per tant, jo crec que
més enllà de la teoria, més enllà del marc jurídic que és el que és, des del punt de vista pràctic hi ha una feinada de por a fer en la qüestió del lobbying internacional perquè això sigui un escenari viable. Perquè això sigui un escenari viable. O sigui, el problema, i és, vaja, espero que això hagi quedat més o menys clar, no és un problema formal, no és un problema jurídic, no és un problema de que ens faran fora. És un problema de si en aquests moments és un escenari viable tenir en compte si la feina s'ha fet o no s'ha fet. I vaja, jo sóc de l'opinió que no s'ha fet en absolut. No, jo sóc també de l'opinió que no s'ha fet en absolut, lògicament, perquè a veure, Catalunya no ha tingut mai un govern que primer que hagi estat legítima per les urnes per anar a la independència i segon que s'hagi dedicat a promoure la independència, això no ho ha tingut mai. Per tant, lògicament, si no vols la independència, com vas a fer una feina per la independència quan no la vols? Normal, és a dir, no hi ha hagut, clar, no s'ha fet, però tampoc s'ha fet a Múrcia. Però sí, s'ha fet. Perquè les forces polítiques de Múrcia volen la independència de Múrcia de la mateixa manera que les forces polítiques catalanes volen la independència de Catalunya, que és per res. Conseqüència, quin lobby vols fer? No pots existir tal cosa. Quan existeix aquest lobby, aquesta activitat, a Escòcia o a Flandes, o a les Illes Feroe o al Quebec, és en els períodes en els quals guanyen les eleccions i formen govern amb un projecte d'independència, amb un treball per la independència i amb una activitat interna i internacional a favor de la independència. Però jo trobo... Cosa que quan el govern no és així, en el cas del Quebec, deixa de fer-la. El govern del Quebec, des dels anys 60 fins ara, fins i tot quan han governat els liberals canadencs, és a dir, quan han governat els nacionalistes quebequesos, ha fet molt més de lobbying internacional i de presència internacional que no pas... Sí, però no per la independència, és diferent. Però això és avançar, i aquí a Catalunya això sempre, vaja, és una cosa que s'ha obviat, i el que s'ha fet, jo entenc que és més fer volar coloms i més coses amb una utilitat molt relativa que un autèntic posicionament internacional de Catalunya, és a dir, el posicionament internacional de Catalunya és important fins i tot si no vols la independència de Catalunya. I és clau, és essencial, és vital si vols la independència de Catalunya. Aquí ni uns ni els altres l'han fet. I això és un dèficit claríssim i només cal que sortiu fora i veieu la presència internacional d'altres territoris que tampoc són estats. Sí, sí. I amb el cas de Flandes, Flandes jo crec que és un territori que no sap exactament què vol, però en tot cas que ha fet un lobby internacional molt, molt important. Uh-huh. I aquí no l'hem fet, jo crec que això és una cosa que en fi que s'ha de reflexionar també. Sí, però jo el que és més seria és que si aquí no s'ha fet no és per una raó de, diguem-ne, d'incapacitat genètica, és que no s'ha fet perquè no es vol fer, perquè hi ha una voluntat de no fer-ho. No perquè hi hagi una de, oi, és que mira, és que no se'n sortim, oi, és que no som capaços, no, és que no, és com si diguessis, Extremadura ho ha fet, no, i Castilla y León, tampoc, i ho ha fet la Toscana, i la Púlia, no, i Baden-Württemberg, però tampoc, i per què? Pues perquè no, perquè no volen, perquè els seus votants, els seus partits, els seus diputats, i com a conseqüència els seus governs, no volen, i en una democràcia els governs fan allò que fan els partits que han estat votats per la gent en unes eleccions. Tot és una cadena. I en aquesta cadena, la cadena catalana en aquesta matèria, en matèria de projecció internacional, de visibilitat internacional i d'eventual independència internacional, ha estat zero. Zero. Amb zero, potser exageraria, però zero. És una mica com... T'ho has referit en un altre moment a la qüestió interna, no? És el fet de dir, no, és que l'estat espanyol podria tenir una situació de, respecte a les institucions catalanes diferent i, per tant, que, per exemple, com passa a Alemanya, com passa a Bèlgica, com passa a Àustria, que dins de la delegació espanyola hi hagués component de la Generalitat de Catalunya. Vale? Però seria de la delegació espanyola? Sí, però seria de la delegació espanyola. És a dir, l'única qüestió és si la delegació espanyola forma part de la Generalitat de Catalunya o no. I la Junta d'Extremadura i la Ciutat Autònoma de Melilla. Aleshores, en aquesta matèria, des de Catalunya s'ha fet allò que els catalans han volgut que es fes. Perquè si els catalans han volgut, haguessin volgut una altra cosa, haurien votat d'una altra manera. Són 30 anys de democràcia, ja no parlem de fa 10 anys o de fa 15, que encara podies dir, home, no, és que la pressió de l'Estat, és que l'amenaça militar, és que el cop d'Estat, és que la consolidació de la democràcia, és que l'entrada de la Unió Europea... Per tant, més endavant no toca, més endavant. Això podia dir-se als anys 80 inclús, jo diria que inclús als anys 90, però en el segle XXI, perquè la voluntat és aquesta.
Bona tarda. Dues preguntes, si és que tenen resposta. Suposem que el Parlament acceptés fer un referèndum d'independència, fent la campanya i tot el necessari, quin creu que seria el percentatge que s'obtindria ara amb el marge tan ample com vulgui? I quin és el mínim que es necessita perquè les comunitats internacionals ho acceptin? Aquesta és una. I la següent és, suposant una campanya pedagògica per part dels partits independentistes i l'ajuda inestimable del Partit Nacionalistes Espanyols, quan creu que seria possible que arribés això? La independència. No, jo preferiria de la segona. Doncs la independència arribarà en el moment en el qual aquells que han anat a les eleccions amb una proposta d'independència immediata i no de l'horitzó de la il·lusió que em farà quan el somni arribi, el dia que arribi el somni, sinó com una proposta política d'independència, guanyin les eleccions, formin govern i aquell govern promogui la independència, negociï la comunitat internacional i arribi a la celebració d'un referèndum o no, en funció de les circumstàncies. Quan això passi, doncs llavors comença el procés d'independència. Això no ha passat mai. Per tant, com que no, això no ha passat mai, doncs a saber. En quant a la primera qüestió, aquí l'única cosa que hi ha és que en el moment de Montenegro, la Unió Europea, la intervenció que va tenir la Unió Europea, es va arribar a un acord en el qual Sèrbia reconeixia, o Iugoslàvia, per a major precisió, reconeixia la independència de Montenegro en el cas de que es complissin determinats requisits, que són els que es van negociar entre Sèrbia, entre Iugoslàvia, que en realitat era Sèrbia, i Montenegro, dintre de Iugoslàvia, i les institucions europees. A banda d'ajornar-ho, a banda de que farien falta unes eleccions prèvies, abans de, és a dir, no era el resultat d'aquelles eleccions que havia donat la majoria als independentistes, sinó que s'havien de fer unes noves eleccions i, per tant, al cap de 4 anys. En definitiva, la història va ser que el referèndum s'exigia per la seva validesa que hi hagués com a mínim un 50% de participació i com a mínim un 55% de vot favorable. Però és l'únic cas que hi ha hagut en aquesta matèria, l'únic cas en el que s'ha establert una prima per al no, és a dir, que guanya, que té més, que necessita un percentatge més alt, un que altre, per a prendre una decisió, és en el cas de Montenegro. En tots els altres casos, que a més per altra banda se va arribar, en tots els altres casos, el cas del Quebec, per exemple, no es determinava d'aquesta manera, tot tenia clar que si hi havia un 50,01 era que es guanyava i si hi havia un 49,9 era que es perdia. De fet, va haver un 49,8 de no. De sí, perdó. Sí, és a dir, que... no està establert això en lloc. L'únic cas, en els casos que hi ha hagut referèndum, en tots els casos que hi ha hagut referèndum, que són un munt de casos que hi ha hagut referèndum en el món occidental especialment, en Irlanda, en Noruega, en Eslovènia, en les repúbliques bàltiques, en Ucraïna, al Quebec en 2 ocasions, etc. En tots aquests casos mai no s'ha establert cap regla de participació mínima ni de percentatge mínim. Sempre, igual que, és com si em digués, i què es necessita perquè hi hagi, perquè s'aprovi la Constitució espanyola o l'Estatut o qualsevol altre referèndum? Quin és el percentatge mínim? Pues, miri, hi hagi un món més que l'altre. Amb l'excepció de Montenegro. En el cas del Quebec sí que és veritat que després del segon referèndum la sentència del Tribunal Suprem del Canadà no estableix un percentatge, però sí que parla de majoria clara. I arran d'aquest pronunciament jurisprudencial, després el govern del Canadà va intentar establir una majoria clara que implicava doncs, un percentatge superior a la majoria absoluta de 6 i en canvi el govern del Quebec va dir que ells en tenien una majoria absoluta com a majoria prou clara. Però sí que és veritat que en el cas del Canadà, després del segon referèndum, això es va debatre, entre altres coses perquè jo diria que sí, que va ser una qüestió de 51,4 a 49, no, menys. Sí, 50 com a poc. Sí, sí. No, 50,4 a 49,6. La cosa va anar més o menys així, vull dir, va anar molt justet. Però aleshores la majoria clara, o sigui, en aquest cas l'opinió vinculant del Tribunal Suprem del Canadà, no el que deia era majoria clara. No, però no dona percentatges, és veritat. Bueno, pues una majoria clara és, si voten 40.000 milions de persones, una majoria clara és 20.000 milions, 1, front a 19.000 milions, 1,99, 1,99. Hi ha una majoria clara, és una majoria clara. Per altra banda, també hi ha una altra cosa, en el cas concretament del Canadà, i és que en el seu moment, quan es va fer, perquè també hi ha hagut referèndums en un altre sentit, quan es va fer fa ara 60 anys o 61 anys el referèndum de Terranova sobre si s'incorporava al Canadà o no, perquè el Canadà era totes aquestes complexitats britàniques, o sigui, el Canadà era domini
del Regne Unit. Però Terranova no era del domini del Canadà, sí, era una colònia. Sí. És a dir, en el seu moment, quan les colònies d'Amèrica del Nord, després de la independència de les 13 colònies, quan les colònies de allà a finals del XIX, crec que va ser, o la segona part del segle XIX, la Gran Bretanya va crear aquesta nova categoria amb elements d'autogovern, ja tenint un govern. El Canadà és 1867. Doncs pues mira, 1867, ja deia jo que la segona meitat del segle XIX. Doncs en el moment en el qual, respecte a Sud-àfrica, respecte a Austràlia, respecte a Nova Zelanda, respecte al Canadà, es va fer aquesta figura del dominium, efectes de no una colònia, sinó un país que ja té elements d'autogovern. Per tant, ja elegeix un parlament, té un primer ministre, etc etc. Ho va fer agrupant diverses colònies. O sigui, el Canadà no era una colònia com a tal, hi havia el Canadà superior, Canadà inferior, Manitoba, tal, tal. Llavors va agrupar alguna de les colònies per formar el domini del Canadà. I Terranova no la va agrupar, Terranova va quedar fora. De forma que quan Canadà ja es va convertir en un estat independent, després de la Segona Guerra, molt abans, vull dir, després de la Segona Guerra Mundial, és quan es va plantejar què passava en Terranova. I llavors a Terranova es va fer un referèndum, i el referèndum sobre què feien. I aleshores el referèndum el que es va plantejar va ser la unió o no, la incorporació o no al Canadà de Terranova. I va sortir el sí, però amb un 56%, una cosa així. Això va ser el 49. Que, el 49. El 49, sí. O més tard. Doncs. No, el 49. El 49, perquè ara feien el 60 aniversari, sí, exacte, el 49. De manera que llavors, quan es va fer aquesta opinió vinculada del Tribunal del Canadà, del 96, si no recordo malament, del 97 o 98, 97. 97. En aquella, la resposta va ser no pot ser que per sortir calgui més que per entrar. Si el 56% va ser prou per entrar, el 56% també ha de ser prou per sortir. D'altra banda, és com a referent intern, com a referent del Canadà. Internacionalment, n'hi ha el cas de Montenegro amb el 55%, però són els únics. En tots els més casos és un vot més que l'altre. Aquesta sentència del Tribunal Suprem del Canadà és una lectura molt, molt recomanable. Molt. I a més, com els jutges canadencs fan formació cada estiu amb filòlegs, amb llengua francesa i llengua anglesa, escriuen bastant millor que els jutges espanyols i es llegeix bé. Sí, a més és curteta. No és com... Perquè en canvi, també una molt interessant, que és la de Kosovo, la del Tribunal de Justícia de les Nacions Unides, aquesta el que és una miqueta llarga. Fins que arribes a la part important. La pregunta que ha fet el senyor abans és forma part del que jo volia dir. És dir, estàvem parlant abans de post-independència, però com hi arribem en aquesta independència? Hi arribem a la independència, vostès ens diuen, per una declaració unilateral d'independència per part del Parlament de Catalunya. Però això ens dona un reconeixement arreu del món per poder muntar un referèndum després que sigui vàlid i que el puguem utilitzar per demostrar la nostra voluntat d'independència, perquè sobre els referèndums hi han diverses posicions. Si mirem Espanya no donarà mai l'autorització per fer aquí un referèndum d'autodeterminació del qual es pugui derivar la nostra independència. I en canvi, per contra, hi ha la posició del Regne Unit, en la qual, segons he llegit en el diari, encara que després he vist alguna cosa que no m'acaba de lligar, però jo vaig llegir de que el primer ministre del Regne Unit va dir que si es donava el cas de que es feia un referèndum a Escòcia, que ell estaria encantat de veure els resultats d'aquest referèndum a títol merament consultiu, perquè ell no el podia acceptar mai que tingués cap força per declarar la independència d'Escòcia, ja que l'únic organisme que pot declarar la independència d'Escòcia és el Parlament del Regne Unit. Aleshores, si amb aquest precedent i aquestes coses, que segons sembla ser és el que pot passar al Regne Unit, i la posició d'Espanya, com podem aconseguir nosaltres que poder fer una declaració unilateral, que molt bé que la pot fer el Parlament de Catalunya, però que si no va això acompanyat de mesures de pressió que siguin suficientment intenses, el qual no vol dir que s'hagi d'utilitzar la força, però sí la força de la raó fins als límits màxims, no arribarem a poder fer aquest referèndum.
I Espanya no acceptarà mai que hi hagi, que vingui aquí una organització internacional a supervisar aquest referèndum amb la seva, i hi haurà sempre la seva oposició. Però què vol dir no acceptarà? Però clar, és a dir, si, perquè coneixem com és Espanya, aviam, sí. Tenim algun dubte de com són els espanyols, sí, sí, però a veure, aspecte. No acceptarà vol dir que li pot semblar malament. Com a mi em pot semblar malament, no ho sé, que el Manchester guanyi dissabte, però això no incideix per a res en que guanyi el Manchester o guanyi el Barça. No? Aleshores, que a Espanya li pot semblar malament, és clar, i és el més probable, però en el cas que plantejava el senyor López Tena que es produís, doncs, diguem-ne, un govern i una majoria al Parlament que estés per això, és que senzillament és organitzar-ho. Aleshores, l'única resposta d'Espanya amb això és enviar els tancs. Aleshores, jo no sé si estan en condició de... És a dir, si el govern de la Generalitat decideix cridar, o sigui, muntar un referèndum i cridar observadors internacionals, l'única manera d'impedir-ho és la força física. Aleshores, jo no sé si això és una cosa que l'estat espanyol es pot permetre. No ho sé. No ho sé. Sí, jo no sé si nosaltres tenim prou força com per poder... No, declarar-ho està clar, sempre ho podem declarar. No, muntar un referèndum és una qüestió tècnica, no, a veure, és posar urnes als llocs... No, però a veure, no, jo vostès, ja que parla de vosaltres i tal, jo crec que vostès no és que no tinguin la força, vostès el que no tenen és la voluntat. Vostès no volen la independència. No, no, quan dic vostès vull dir els catalans. Dic els catalans. Per tant, per això es plantegen, aquestes plantejaments... Jo crec que el problema... No, però a banda n'hi ha una altra cosa, el tema d'avui no era això. El que jo li pugui semblar o no semblar, perquè vostè a mi no em coneix de res i per tant vostè... Quan dius vostès, sí, perquè vostè ha parlat en termes de... Perquè vostès, tal, perquè vostès, doncs jo també responc de la mateixa manera. Vostès, els catalans, perquè ho miro ara des de fora, o sigui, ho miro ara com a observador de la mateixa manera que si vingués de Mart i mirés a veure què passa a Groenlàndia, a veure què passa a Lesotho, a veure què passa a la Patagònia, a veure què passa a Catalunya. Conclusió, català no vol la independència. No, no, Catalunya el que hem de fer és dir som-hi i anar-hi. Però a més una altra cosa, si no hem parlat d'això és perquè no oblidi que el tema d'avui era Catalunya i la Unió Europea. I per tant, Catalunya i la Unió Europea n'hi ha dues hipòtesis. Una, Catalunya i la situació actual en la Unió Europea, ja hem parlat. Catalunya en una altra situació en la Unió Europea, sent un estat independent. I què efecte la declaració d'independència, la Constitució com a estat independent genera en la Unió Europea? Avui el tema no era... com Catalunya esdevé un estat independent, sinó la Constitució de Catalunya com a estat independent, en què afecta a la seva pertinença a la Unió Europea. Ara, si entrem ja en com arriba Catalunya a ser un estat independent, en la primera qüestió aquesta, miri, lo del referèndum és que s'ho treu vostè de la màniga, perdona que li digui. O sigui, a Kosovo no n'hi ha hagut ni una declaració d'independència per part del Parlament. No ho ha fet el Parlament. Primera història. No ho ha fet el Parlament. Ho van fer 112 diputats amb el primer ministre en una sessió que no era parlamentària, sense votar, sense publicar-ho en el diari oficial i sense comunicar-ho al règim específic de Kosovo, a l'alt comissari de Nacions Unides, que és el que té la representació pública internacional en aquell moment. És a dir, seria el mateix que si ara resulta que pues, hi ha 135 diputats al Parlament de Catalunya, pues, si hi haguessin 120 diputats al Parlament de Catalunya que estiguessin en aquesta sala i ara i firméssim un paper, diem, nosaltres, els representants democràticament elegits del poble de Catalunya, firmem, declarem la independència de Catalunya. No va ser el Parlament. Eren 112 diputats dels 120 amb el primer ministre que no és diputat. I no han fet cap referèndum. No, i no han fet cap referèndum. Per tant, aquesta història de... Oh, és que el referèndum, mira, el referèndum no cal un referèndum. No, no, o sí, depèn de les circumstàncies, depèn del moment, depèn del país. No és un requisit el referèndum. Aquesta independència de Catalunya. Però aquí la independència de què? La independència de la comunitat autònoma espanyola anomenada Catalunya per la qual els seus ciutadans voten per partits que no proposen la independència? Quina promoció de la independència vol fer amb els estats europeus? Que no guanyen les eleccions. Que no guanyen les eleccions. I per tant, és que a veure, volen la truita sense trencar l'ou. Doncs no, no pot ser. No pot ser, perquè no tens cap mena de legitimitat, ni cap mena de visibilitat internacional, ni cap mena d'interlocució amb estats. No estem parlant d'una plec, i de bolejar senyeres en una plec a Perpinyà per a dir que són tots catalans. Estem parlant en sèrio. I si estem parlant en sèrio, la primera és la pregunta de Stalin. Quantes divisions té el Vaticà? Zero.
El seu govern dona suport a la independència? No. Quants diputats donen suport a la independència dels que vostès elegeixen? Bé, no respondré la pregunta perquè això segur que generaria alguna controvèrsia. I fa 4 anys, i fa 8, i fa 12, i fa... Perquè vostès de quan tenen de democràcia? No, és que teníem una dictadura de Franco horrible. Molt bé, sí, això com va acabar? Doncs pues mire, fa 30 i pico anys. Ah, i des de llavors, no, des de l'any 80. I des de l'any 80 vostès tenen unes institucions pròpies, no? Tenen un Parlament i tal, com Múrcia, com Castilla y León, com La Rioja, sí, sí, em sona molt bombí, sí. A veure, i han tingut el 80, el 84, el 89, han tingut successivament, sí. I les eleccions que les han guanyat, tal. I què portaven en el programa, tal. I vostès que han entrat, tal. I el seu gran projecte, quan se diuen que estan tan malament, que han volgut fer un estatut d'autonomia. Ah. Oh, i a més els diu que la Constitució s'ha tractat molt malament. Bueno, doncs pues llavors... No, no és que tingui la raó, és que... És que llavors, quina... És com si anessis a dir que hi ha una gran voluntat d'independència a Extremadura. Enorme. Bueno, perquè les coses canvien, eh? Això no és perpetu. No és perpetu. Però quina promoció política d'un subjecte polític, d'un subjecte polític, no de la part d'un altre subjecte, sinó quina promoció política d'un subjecte polític vol fer quan aquest subjecte polític no es reconeix com a subjecte quan vota. En el sentit d'independència. Però sí que es reconeix com a subjecte en el sentit que dona la majoria dels seus vots a partits propis. Però jo podem dir, ah, sí, mira com Baviera. Baviera també, Baviera guanya les eleccions, a més des de l'any 45, o des que hi ha eleccions, després de la dictadura de Hitler. Totes les eleccions les guanya un partit propi, però volen independència? No, en absolut. Volen l'autogovern dins d'Alemanya. I tenen policia de fronteres, i tenen moltíssimes més atribucions, moltíssimes més competències que les que pugui tenir Catalunya. Però no volen la independència. Bé, tenim temps per una última pregunta. Bé, gràcies. Doncs aprofitant una mica els dos temes centrals, em sembla, de l'acte d'avui, per una part Europa, per altra part la independència de Catalunya, i veient aquesta bandera, voldria comentar i quasi proposar un tema aparentment estètic. Fa quasi un segle que li anem donant voltes a les coloraines de la bandera estelada. I francament, n'hi ha per fer una tesi, no? I quasi que la part propositiva de la intervenció seria per què no deixem que el triangle amb l'estel sigui a l'europeu? I aquesta proposta ve a un altre tema. Parlant de lobbies exteriors i la seva inexistència, fins i tot, un dels prerequisits bàsics per anar cap on sembla que tothom en aquesta sala diu voler anar seria fer un lobbying interior, a partir de fins i tot el panorama i el ventall de gent que sí que diu que vol crear la independència en aquest territori concret. No? Podria ajudar potser la unificació simbòlica, cígnica, una bandera, per exemple, és prou important. La reflexió ve a que si hi ha tal desgavell de coloraines a les estelades, sembla que és bastant significatiu de per on hem de començar a treballar per fer el lobbying interior de cara a l'objectiu aquest. Jo amb això no estic gaire d'acord, no dic en aquest punt en concret, sinó el plantejament de fons, que és el fet de que hi hagi pluralitat. No estic gaire d'acord, en el sentit següent, per les raons que sigui, que no sé quines són, i seria molt llarg d'escatir, per les raons que sigui, el cas és que el comportament electoral, i dic electoral perquè ahir és quantificable, el comportament electoral dels catalans, quan han tingut un període en què podien votar, sempre ha estat sotmès a una mateixa llei que la d'Espanyola. I aquesta llei a Espanya genera bipartidisme. I a Catalunya genera pluripartidisme. Amb la mateixa llei electoral. Passava durant el Fons 13, abans de Primo de Rivera, passava en la República i passa en els últims 30 anys. És a dir, en la mateixa llei electoral que es va elegir el Parlament de Catalunya s'ha elegit el de Madrid o el d'Andalusia la setmana passada. I allà generen dues forces polítiques. Si de cas entra un tercer. I al Parlament de Catalunya estem parlant de 7, de les quals, com a mínim 3, si no recordo malament, a més, són coalicions. Coalicions reals, coalicions en les quals hi ha dos components amb plena capacitat, amb plena militància diferent, etc. És a dir, genera això.
La causa no la sé, però sí que indica una cosa, i és que el grau de tolerància dels catalans respecte a allò en què no estan d'acord és baix. És a dir, un votant espanyol o anglès o americà vota un partit malgrat que estigui en contra de moltes coses que fa aquell partit. Sí, mentre que canvia Catalunya, el grau de tolerància és baix i per tant es generen moltes forces polítiques. Això funciona així, i com que funciona així, a partir d'ahir el dir, no, és que com que això funciona així, l'única manera de poder arribar a un objectiu col·lectiu és primer que hi hagi una situació que no funcioni d'aquesta manera. Amb això és el que no estic d'acord. La qüestió no era tant el context general que vostè descriurà mateix, sinó el context específic polític de les forces independentistes, entre cometes, que es reflexa d'una manera gràfica i cícnica amb les diferents estelades, per això agafava aquesta excursió. El que volia anar és si fins i tot aquestes forces relativament reduïdes tenen el panorama i la pràctica i les relacions que tenen a nivell polític, si no s'arregla això, malament podem buscar altres requisits per avançar cap a una independència. No, això és el que li deia, ho entès perfectament, això és el que li deia, però jo no entrava en l'exemple concret de si la bandera té una barra, dos barres o 44 barres. Més banderes tenen els Estats Units d'Amèrica, per exemple. Més. Amb les 13, amb les 50, amb les 48, etcètera, etcètera. No, no, per això no entrava en el tema de la bandera, que és un tema purament i unes circumstàncies molt concretes, sinó en el tema de fons. I el tema de fons és, es va assolir l'autonomia en el seu moment, fa 35 anys? Es va assolir l'autogovern? Es va assolir el restabliment de la democràcia, de la Generalitat, de les ajuntaments democràtics? Quants partits hi havia que defensaven això? 40, 50 o 70 o quants? Quants hi havia a l'Assemblea de Catalunya? Quants? Més els que no hi eren a l'Assemblea de Catalunya. I això després, les eleccions ho van anar decantant, també passava igual a Espanya, eh? Però a Espanya ho van acabar decantant en dos, i a Catalunya ho va acabar decantant en set, en vuit, en nou, amb representació parlamentària. No diguem-ne els que tenen importància sense tenir representació parlamentària, encara, com per exemple les CUP. Però això és propi d'un poble que funciona electoralment d'aquella manera, que té una escassa tolerància a la discrepància. És a dir, que en el moment en el qual no coincideixen allò que aquell partit defensa, no el vota. Necessita coincidir en un percentatge molt més alt que coincideixen els espanyols o els anglesos. En aquest sentit és una mica com els italians, que també és la mateixa història, perquè a més en el cas català crec que és més paradigmàtic, perquè encara a Itàlia podries dir, home, és que segons la llei electoral prima més una cosa o altra. És que Catalunya no té la llei electoral, és la llei electoral espanyola, i com és que Espanya dona dos i aquí dona nou, amb la mateixa llei electoral. Perquè a Espanya, aquell que diu, a mi, per dir socialista o per dir PP, a mi no m'acaba d'agradar això, no m'agrada allò que fa el PSOE. Bueno, pues ha de ser enorme allò que no li agrada que fa el PSOE per a llançar a fer un nou partit. La prova està que en els últims 30 anys no ha passat. Si de cas anirà l'abstenció. Mentre que en canvi aquí, a mi no m'agrada allò que fa el PSC, Ciutadans. No, Ciutadans. O sigui, genera una força política nova. Tota una sèrie de sectors que no els agradava el PSC perquè era massa catalanista, perquè no sé què, perquè no sé quant, estaria igual, generen una força política consolidada, que s'anomena Ciutadans. Convergència i Unió, en 30 i pico anys de matrimoni, no s'han fusionat. No s'han fusionat. Continua existint Convergència i Unió. Amb estructures separades, amb nomenaments separats, amb militants separats, amb pressupost separat, amb ideologia separada, amb congressos separats, amb tot separat. Després de 30 anys, quant de temps li va servir, quant de temps va estar aquesta situació en l'àmbit equivalent a Espanya? Quan hi havia UCD, CDS, Aliança Popular, Partit Demòcrata Liberal, Partit Liberal i el Partit Demòcrata Popular. Van acabar tots confluint en el Partit Popular. Doncs, amb aquesta mena de... Llavors, si pensa, primer necessitem tenir un comportament completament diferent del que he tingut ara, sempre. O sigui, ara els catalans han d'anar-hi d'una sola manera, amb una sola organització. I aquesta és la condició indispensable per assolir un objectiu col·lectiu. Primera, no és indispensable, la prova és que s'han assolit objectius col·lectius, estan de la mateixa manera,
1971. Quants partits hi havia? Independentistes, autonomistes, de dretes, d'esquerres, monàrquics, republicans, un munt de partits. Tots són representació, eh? I es va assolir el que es tenia que assolir. Llavors jo no ho veig com una condició. I a més, pot ser que pensi que no és una condició, perquè si primer s'ha d'assolir aquesta condició per a poder arribar a la independència, llavors sí que s'anem a la independència, no sé, pues que el ser humà s'hagi convertit en llangardaixos i granotes. Perquè els catalans no funcionen així. I si resulta que han assolit els dos objectius col·lectius amb una pluralitat política molt alta, per què no la independència en una pluralitat política alta? El problema no és aquest, el problema és que la gent no vota els partits independentistes. No els vota. Senyor Pestina, és la primera qüestió, és a dir, quin és el comportament del Quebec, o a Flandes, o a Escòcia, o a Montenegro? I quin és el comportament de Catalunya? I ara, en els termes més... Ara ja no entraria en el cas específic de si Esquerra és això o allò, però el que està clar és una cosa. Esquerra Republicana de Catalunya no va passar a defensar la independència fins al moment que va entrar la generació, diguem-ne, de la Crida. L'Esquerra Republicana de Catalunya, ni la de la República, ni la de la dictadura, ni la dels primers anys de democràcia, defensava ni promovia la independència de Catalunya. No. La d'Hortalà, no. Va ser a partir d'un moment determinat. Per tant, estem parlant de que a Catalunya no hi ha hagut ni un sol diputat elegit per fer la independència durant 15 anys de democràcia. Bueno, pues aquesta és la situació. A partir d'aquí sí que hi ha un partit en el qual entra una gent que ve de fora, la generació dels Colom, dels Puigcercós menys perquè era més jove, però vaja, de Colom, de Carod, etcètera, els que venien de la Crida. I del Sant. I del Sant, però sobretot de la Crida, fonamentalment de la Crida. I llavors entren a Esquerra i converteixen Esquerra en un partit diferent, modern, jove, etcètera, estic parlant de quan va ser, però després els anys passen per tothom, i defensant la independència. Quants diputats aconsegueixen? En el cas màxim, en el cas més àlgid, en el cas més amunt, 23, sobre 135. Doncs, explica'm que el problema és que n'hi ha... Quan era més l'única força política que es presentava a les eleccions, perquè les altres no es presentaven a les eleccions, o no existien, o no es presentaven, i que ha tingut un monopoli durant molts anys. Aleshores, el problema ara és que hi ha d'altres, el problema és que existeix Solidaritat, el problema és que existeix l'Escup. Aquest és el problema. El problema és que Esquerra no ha aconseguit durant molts anys tenir la representació necessària com per a poder fer la independència de Catalunya. I s'ha dedicat a fer una altra cosa, i això ja seria un altre debat. Però el problema no és la pluralitat, el problema és la manca de suport popular. Senyor Lopetena, ho sento, em sap molt de greu, però haig de tallar el debat i la Jordina, que em mira amb molta raó, amb cert esperit crític. Senyor Lopetena, professor Jària, ha estat, jo penso, dels tres debats que portem d'aquest cicle el més animat de lluny, i agraeixo particularment als dos ponents, o el ponent barra moderador i el ponent, haver-hi contribuït d'aquesta manera. Jo els emplaço a tots vostès al darrer debat abans de les vacances, el dia 30 de juny, que ve un senyor que no és ni d'Albacete ni del Penedès, sinó del Vallès Oriental, que és el senyor Santiago Fisas, que és eurodiputat del PP i que presumiblement les seves tesis no s'assemblaran gaire a les que hem sentit avui del senyor López Tena. I ara, com és costum de la casa, i particularment d'aquest cicle, el que farem és escoltar l'himne europeu. Moltíssimes gràcies a tots dos.